Molt bé. Bueno, una valoració del partit. Bueno, és la nostra tònica, sofrir. Crec que no han estat superiors a nosaltres, jo crec que no han tingut d'altres ocasions més. Sabíem que era un partit complicat, un equip que no havia guanyat fora camp, que havia empatat el partit, però havia empatat 0-0, o només havia perdut 1-0. Clar, fa mal jugar contra un equip que tampoc ha arriscat res, i la veritat que molt content i molt seguit funcionant l'estratègia. Els criteris de targeta un poc l'has entès, no has entès que s'expliqui, que no... Bueno, no, jo havia mirat un poc el seu historial i és un àrbit que treu moltíssimes targetes en els equips locals i molt poc en els contraris. No ho entenc massa, ha fet un arbitratge que bé, i m'agradaria veure el gol que m'ho ha anul·lat, si ho era o no ho era, però jo crec que no ha aplicat el mateix reglament de tot l'equip. No hem fluït, però hauria pogut influir si haguéssim empatat, molt haguéssim queixat fora de l'àrbit, però almenys no s'ha rendit, però jo vull ser veritatge pitjor que m'ho han fet en guany. Per nivell de targeta, dic, no sé si has d'un partit que hagi vist per tantes targetes. I... No, el que passa és que a vegades se volen imposar en targetes i jo crec que sempre puc guardar qualcuna. Content i l'únic que te fa és penalitzar l'equip, perquè diumenge tindrem lesionats i sancionats i mos queden tres partits i volem treure el màxim de punt d'aquí a Nadal. Sí. Més a prop. A nou, estem a nou. És el vostre primer objectiu. Sí, estem a 9 punts. Hombre, jo crec que estem salvats, quasi. Però fins que no tinguem els 144, hem d'intentar tenir els peus en terra, com ho tenim, lluitar amb el que fem. A vegades m'ho falta potser que li agraden segons quines accions, però bé, el Badalès és una realitat, ja no és una flor. Perquè era l'objectiu inicial sí. I quasi estàs a punt de la primera volta i quasi ja el tenim. Sí, ara ens haurem de plantejar, quan tinguem els 44 punts, anem fins a on podem arribar. És molt guapo estar a la part de dalt, que tothom s'arriba del Baleares i això no cal continuar a nosaltres, que s'arriba a nosaltres. I si sí, ara és miracle que pues, quan ho, perquè el president m'ha promet que m'ha realitzat el rellotge. I el que ara dir, Menomanco, ja, a punt de classe de volta, que encara no hi ha jornades, Menomanco, tu creus que la segona sí pot estar aquí, les quatre... Hombre, ara ja estàs al tour. No, però és que tant tenim estar i ara m'ha fet una llei que li diuen 9 punts, però al cas són tres partits. Jo crec que el Balares no és on estirar. Sé que hi ha un Alcoyano que és molt fort, l'Elche, el Villarreal, el mateix Nàstic, hi ha tipus molt forts. Però bé, jo crec que nosaltres som molt forts de cor i de sentiment i de lluita i bueno, agrair també als jugadors perque són fenomenals, en el cos tècnic, els companys que són els que realment fan la feina i l'afició que ve coenut. I avui tenc un missatge especial per una persona que veu en nosaltres, que és en Mac Guiver, en Joan, que des d'aquí si mos veu, saludo, que l'esperam i perquè el necessitam i que se millori. Que aquí també ha destacat per solidaritat, però ja se'ls veu duent iniciativa, no sé si un poc el que reclamaves tu un poc en el principi que havia de ser més també, havia de portar-los espès, ja el veus preparat també on la consistència de la primera part de l'Ogo, dic, ells s'han tancat, no sé com ho has vist, si un poc com els volies. Jo crec que cada vegada fem un poc millor amb atac, avui hem recordat una cosa que era molt important per nosaltres, no encaixar gol, perquè duien 10 partits encaixant, i bé, el nivell jo crec que era molt alt i a poc a poc anem fent les coses millor, el somni meu continua i és molt guapo cada diumenge treure punts a fora i guanyar aquí dins i saber que contentíssim i enganat ja que arribi diumenge per anar a jugar al Pitalet. El gol va estar mig teu, no? Per enviar un pany del Castillo... Sí, el jugador creu un poc en l'estratègia, sempre, perquè és una cosa molt pesada, però nosaltres fem molta estratègia d'un altre tip per setmana en feim i, bueno, els saques de banda ens surten bastant bé i llavors és 4 gols d'una jugada també per fer el gol. I jo crec que ho fem bé, jo crec que som un equip que hem de passar molt sense aspecte defensiu, jugar bé a contra i emplear l'estratègia. I bé, hi ha equipos que ascendeixen fent estratègia, per exemple l'Almeria fa 2 o 3 anys va ascendir fent molta estratègia, el Girona també, i nosaltres som un equip que perdem molt de temps i cada 4-5 partits tenim la recompensa. Bon diumenge a tothom, gràcies.